Amb la moral reforçada després del triomf de diumenge passat. L'inici de Liga està sent progressiu i sobretot vamos en buen camino. I amb l'objectiu de sumar la segona victòria consecutiva a casa. Jugar en casa per nosaltres és un plus, tenir sobretot la nostra afició en la grada, al final te va sumando y vamos en línea ascendente, así que lo agarramos con fuerza y sobretot con ganas e ilusión. Afronta l'Atlètic Balears el partit contra el Pradejón. Les jugadores de Chema Expósito són ara mateix quartes, a 2 punts del líder, i amb molt bones sensacions. Y creo que el vestuario nuestro está unido, hay un vestuario muy sano y el ambiente en el grupo de momento es muy bueno. El seu rival, per contra, encara no ha sumat cap punt. Un fet, però, que no farà relaxar les futbolistes. Viendo la temporada pasada hizo muy buena temporada, creo que quedó cuarto o quinta posición y será un rival duro. Al final en esta categoría todos te compiten. Una línia ascendent que volen continuar demà a les 12 en un partit que podreu seguir per IB3 Televisió.